La volta al món a peu, dia 103. Bastant de xivarri a la nit. Per començar hi havia una espècie de festa. Jo crec que pel tema del Ramadan feia com una celebració, bastanta música, gent cridant. Ara hi ha gent cridant també. Suposo que per treballar. Aquí deu haver alguna casa que no he vist. Bé, aquí crec que he escollit un lloc perfecte perquè ha passat per gent i no m'ha vist ningú. Si mireu el mapa, veureu que no vaig cap a Tirana. Tirana és la capital d'Albània. No sé, tothom m'ha dit que no valia la pena, així que no vaig. I l'opció que havia decidit era anar per Durres, crec que es diu, que és una ciutat que hi ha 20 quilòmetres cap allà, que es veu que està bastant bé. Anem a veure-la. Istanbul. Istanbul walking. Yes. Bé, he entrat aquí, no sé com tinc el cabell. Bé, he entrat aquí. No tenen llet. Demano un cafè amb llet. Parla una mica d'italià aquí. Saps què passa? Que Albània està molt a prop d'Itàlia. Hi ha un vaixell que connecta els dos països i hi ha molts albanesos visquent a Itàlia. Llavors hi ha molts albanesos que parlen una mica d'italià. I, bueno, estic aquí a un bar, la gent em diu hello, de lluny no hi ha cap lletrero, em diu hello. I jo m'apropo, demano un cafè amb llet i no tenen llet. Ostres, tu. Bueno, he començat a parlar amb ells, no parlen massa anglès. M'han preguntat on dormo. Bueno, m'han dit campanya, jo sí, campanya. He deixat aquí això assecant. Bueno, avui no fa tant de ventet, llavors no s'assecarà tant, però bueno, m'han deixat ficar-ho aquí en aquesta espècie de jardinet que tenen al bar aquest tan mono. Porta un brioche. Ah, grazie. Ho fame. Sono sul YouTube. YouTube. Ah, da diretto YouTube? Sì. Stai filmando qua? Bueno, no, filmo a mi. Ah, ok. Ciao, grazie. Bueno, el propietari del bar, molt entusiasta. Ui, que he engegat el trec. Molt entusiasta amb el projecte i m'ha convidat a esmorzar un altre cop. Segon dia seguit que em conviden a esmorzar, tu, que bé. Gallines aquí al costat del carrer. Bueno, molt bé, tu. Doncs seguim caminant fins a Durres. Ara ja amb el cafè al cos. He de dir que em fa una mica de molèstia la motxilla de tant en quant, ara no, però a vegades sí, aquí o aquí. Noto que em pesa, tal. Això és perquè, clar, és que porto tot el tema d'hivern. La jaqueta aquesta, la genovesa, que diu algun. Tota la roba tèrmica, guants, no sé què. El sac, que és una mica més pesat, el sac d'hivern. Tinc ganes de que arribi ja el temps més... el temps més bo i poder-me desfer de tot això. Em pesarà moltíssim menys la motxilla, tu. Quan? Tu diràs, perquè, Enric, si ja tens calor. Quan travessi els Balcans. A Grècia travessaré els Balcans i llavors, després, això serà d'aquí unes setmanes, llavors sí que ja començaré a desfer-me de tot. Queden uns 5 quilòmetres o així, o 4, fins a l'amfiteatre romà de Durres, que se ve una mica al centre. Ara deia, ostres, tu, que raro que estigui cansat, perquè estic cansat, tinc ganes de parar, estic fatigat. Miro el rellotge, és que ja porto caminats 14 quilòmetres, I són les 10 i poc. Fa una mica de calor. Crec que pararé si trobo per menjar alguna cosa. Aquest restaurant tenia bona pinta, però clar, lògicament són les 10:30 i encara no està oberta la cuina per dinar. I quan m'estava anant em diuen, ostres, te'n vas? I jo, sí, clar, tinc gana.
Val, aquí sí. Aquí sí que hi ha menjar i reggaeton balcànic sonant de fons. Bé, jo no sé què demanar, sincerament, perquè aquesta gent gairebé no parla anglès. I m'hem posat una amanida gran, una espècie de cosa blanca que sembla com un... no ho sé, sembla una pinta. I després m'han portat algú de carn. Ja us diré què tal, sembla deliciós, no sé quan en curaran tampoc, però té bona pinta. Ostres, tu, molt bé, Jo estava disposat a menjar qualsevol cosa, assumia que menjaria una mica de fast food, alguna hamburguesa i tal, i no, mira, al final menjar bo i poc processat, mira, l'amanida aquesta, allò blanc, que era com un formatge fresc, no sé què portava dintre, alguna verdura, crec que era ceba, no ho tinc clar, estava així tan emmascarat. I després la carn, mira, diria que era carn de xai, no ho tinc clar, o una carn així poc processada, i les patates fregides. Molt bé, tu. Quant diríeu que m'ha costat? 15 euros. 15 euros. 1.500 LAC. Està molt bé, tu, per tot el que he menjat i estava bo. Sí que he de dir que estava, pel meu gust, un pèl salat i avinagrat, en general tot. Però bé. D'acord, em sento ple d'energia dirigint-me al centre històric de Durres. Bé, a Albània no hi ha decathlons, i on compro llavors? El gas, no? Que se m'ha acabat. Normalment a les ferreteries en venen. Aquí n'hi ha una, vaig a provar a veure si hi ha sort. Ha de ser una ampolla de rosca, que a vegades tenen les de punxar, que són les de camping gas. No, ha de ser de rosca. Hello, do you have gas? Gas, no, hi ha un tir bull. No. Hi ha un tir, sí. Primer em diu que no, ja en treu alguna cosa. Hi ha això. Ah, ja. Això ben, que mi da parlat en food branda, ja parlat. Té de punxar, però de rosca no té. És un té, no? A veure. Bé, moltíssima gent jove, jo crec que deu haver-hi pausa de l'institut o alguna cosa. No hi ha hagut sort amb la bombona de moment. Gent, caos i soroll a Durres, una ciutat fundada l'any 627 abans de Crist pels grecs, que l'anomenaven Epidamnos. És una de les ciutats més antigues de tot el mar Adriàtic. Més tard hi van arribar els romans. Aquí queden bastantes restes de l'època romana. Això en concret és el Fòrum Romà, amb unes quantes columnes i unes quantes pedres. Però, sens dubte, el monument romà més conegut de la ciutat és l'amfiteatre. Va arribar a ser l'amfiteatre romà més gran de tots els Balcans. Construït al segle II, tenia una capacitat per 20.000 persones. Per què era tan important Durres? Per dos motius. 1, el port. I 2, aquí era l'inici de la Via Egnatia. Una, diguem-li així, carretera que unia Durres amb Constantinoble, capital històrica de l'imperi bizantí, avui anomenada Istanbul. Molt interessant, no? Doncs realment no gaire. No m'ha agradat molt Durres, no m'ha semblat apassionant, no hi ha massa cosa a visitar. Ja estava cansat, així que he anat cap al passeig marítim, on com a mínim he pogut veure que la platja està plena de Posidònia, que és aquesta alga marró. Això normalment és indicatiu que el mar està net. Vista la ciutat, aprofito per fer alguna cosa més de profit i vaig a una botiga de roba a comprar-me mitjons. Recordeu que no m'anaven bé, aquells que em vaig comprar de cotó? Doncs sí, ara per fi trobo uns que són sintètics, 90 i pico % polièster. No m'ha valgut massa la pena la desviació a Durres, però mira, a vegades l'encertes i a vegades no. Avui el cos no tira, Avui el cos no tira, el cos està demanant pausa, descans i s'ha d'escoltar el cos. Així que res, són les 2 i pico, caminaré una mica més i pararé. Bueno, uns 15 minuts d'acabar el dia, anem a complir el repte Clean and Iron, omplir aquesta petita bossa avui d'escombraries. Vinga. Bueno, avui petita contribució, repte Clean and Iron, empresa de neteja a domicili des de 1987, que per cert busquen
busquen franquiciats. M'han comentat que, bueno, si vols obrir la teva empresa de neteja a domicili a Tarragona, Reus, Valls, tota aquella zona, doncs entra en contacte a la seva web. Moltes gràcies. Bona tarda, amics meus i amigues meves. Són les 6 de la tarda. Porto ja gairebé 2 hores aquí, descansant, que el cos ho demanava. Com veieu, tot una mica aquí, tirat una mica per aquí. Aquí darrere carregant bateries, assecant coses de la cuina. Aquí tinc la tenda, allà tinc l'altra tenda. Aquest apartament és una passada. He ficat una rentadora. El dormitori és gegant. Això és gegant. Tinc una tele, tinc un aire condicionat, bomba de calor. Està molt bé. Quan direu que ha costat? 17 euros. 17 euros, increïble. 17 euros d'això, 15 euros del dinar, 2 euros d'un supermercat i 22 euros dels mitjons. Els mitjons que ja els porto posats i, bueno, bé, ja veurem què tal. M'ha sapigut malament llançar els que vaig comprar de McKinley l'altre dia a Montenegro, perquè, ostres, no m'agrada llançar coses, però és que no funcionaven. No se m'adaptaven al peu i eren massa humits i tal. Direu, te'ls podries haver guardat com a mitjons de pernocta, no? Però és que tampoc serveixen realment, perquè a vegades quan hi ha molta humitat a l'ambient, quan estic acampat, doncs els mitjons també s'humidegen una mica i després que els he de guardar humits, agafen olor, tal, no. Millor aquests, que per cert són 3 parells, per tant, perfectes. No en llançaré cap, No m'agrada portar pes extra, però 3 parells. Bueno, total. 38 quilòmetres? No, que 38? És que acabo de veure un dels meus vídeos, que no en veig mai, i com hi ha a la tele m'he ficat un dels meus vídeos i havia fet 38, el vídeo d'ahir. No, 30, 29 o 28 i pico. Bueno, per ser un dia que faig, doncs, que acabo abans i tot plegat, doncs prou bé, no? Prou bé. Gairebé 30, he parlat amb qui? No sé. Sí, amb un senyor, el propietari del bar d'aquest matí, l'italià. Bueno, hi ha un parell de persones més, però no, posem una. De refrescos, 1, sí, i cafès, 3. Bueno, no ha sigut el meu dia, No ha sigut el meu dia. Hi ha dies que tindré dies bons, dies que tindré dies dolents. Avui no ha sigut el millor dia. No sé si ha sigut el cansament acumulat o jo què sé, el sol que m'ha donat massa, o que el cos, això, no estava descansant bé últimament i necessitava descans. No ho sé. Espero que demà millor. Crec que he après una lliçó, que és que la costa albanesa l'hem de deixar, perquè no és que faci tanta calor, realment. La màxima d'avui ha sigut de 18, que tampoc és tant. Però, home, si puc evitar-me una mica aquestes temperatures i anar una mica més per l'interior que fan un pèl menys de calor, doncs crec que millor. Per tant, demà, a poc a poquet, anem emprenent l'interior cap a no sé on, realment, cap a no sé on. Vinga, bona nit.